Acabem aquesta primera Fira del Vi de Falset Online des del celler cooperatiu de Falset Marçà. I ho fem amb música, amb la Marta Cardona al violí i Miquel Àngel Cordero al contrabaix. Ens ofereixen un programa de luxe, amb cançons d'Astor Piazzolla, Carlos Gardel i tants altres. Hola, benvinguts al concert cloenda de la Fira del Vi de Falset. Pels que no ens coneixeu, estem a les instal·lacions de la cooperativa agrícola Falset Marçà. La cooperativa sempre ha estat al costat de l'Ajuntament i de les DEOs en la celebració de tot tipus d'actes musicals al nostre celler. Per això enguany no volíem passar sense celebrar algun tipus d'acte musical. Us invitem a entrar i veure l'actuació de la Marta i esperem que l'any que ve hi puguem ser tots físicament. Salut i bona fira!
Bueno, bona tarda, moltes gràcies per haver-nos convidat al que hauria de ser la 25a Fira del Vi de Falset i és com una primera Fira del Vi virtual i esperem que sigui l'última, l'única i l'última. El Miquel Àngel Cordero i jo mateixa, i hem començat amb una peça de Lluís Llach que es diu Abril del 74, del disc Viatge a Ítaca. Està dedicada a la revolució portuguesa anomenada Revolució dels Clavells. Després hem seguit amb un tango d'un compositor porteño que es diu Eduardo Arolas, bandoneonista, compositor i director, com il faut. I ara farem una cançó molt especial per naltros que es diu 20 anys, de Maria Teresa Vera. És una habanera del 1935. L'han interpretada artistes com la Omara Portuondo, Buenavista Social Club, també Sílvia Pérez Cruz, que és quan ens vam conèixer ell i jo amb aquesta cançó. Thank you.
Acabem de tocar un tema de Django Reinhardt i Stefan Grappelli, que era un dels grans guitarrista i violinista del gypsy jazz de principis, primera meitat del segle XX. I ara tocarem un tema que es diu Scarborough Fair, que és un anònim medieval que parla d'una fira, una fira com podria ser la Fira del Vi, i descriu la lletra, descriu que en aquesta fira hi pots trobar timó, hi pots trobar eufàbia, pots trobar tomates, pots trobar el que vulguis, però també hi trobaràs una persona molt especial, que es parla d'un amor. Amb tots vosaltres, Scarborough Fair. Thank you.
Ara tocarem un tema, un tango uruguayo de Gerardo Matos, que el dedico a la meva àvia, que va morir amb 101 anys per culpa d'aquest virus. Thank you.
Thank you.
Bueno, doncs com no podia ser d'altra manera, aquest trio que heu vist avui, ens despedim amb un brindis, amb un gran vi del Priorat, que és el de la cooperativa d'aquí de Falset. Bona fira del vi virtual a tots i moltes gràcies. Esperem l'any que ve veure'ns pels carrers i poder brindar junts tots. Gràcies. Gràcies. Gràcies.